Aquest Nadal, Vilassar brilla amb una llum especial. L'arbre que ens acompanya és un símbol de la unió, l'esperança i l'alegria que caracteritzen aquestes festes. El Nadal és un moment per trobar-nos amb la família i els amics, per compartir moments especials i per gaudir del nostre poble. Aquest any us convido a viure aquest esperit nadalenc passejant pels nostres carrers i els nostres comerços, plens de vida i d'il·lusió. El comerç de Vilassar de Mar té de tot per fer que el Nadal sigui màgic. Hi podem trobar àpats deliciosos, els torrons, les neules, el tortell de Reis, també una decoració nadalenca acollidora per casa nostra, i roba i regals per tothom, i una oferta gastronòmica que us farà sentir com a casa. Fem les compres al nostre poble, perquè així donem suport als comerços locals que són l'ànima que fa bategar Vilassar de Mar. En nom de tot el consistori, us desitjo unes festes plenes de felicitat, salut i prosperitat. Bon Nadal i bon 2025 a tothom!